tenim més de 66.000 persones que van patir un procediment judicial a Catalunya per causes polítiques durant la dictadura. Al Departament de Justícia han arribat unes 3.400 peticions per tramitar la nul·litat d'aquells judicis. Posem a disposició de nou de les víctimes i dels seus familiars tota la informació necessària perquè puguin obtenir aquests certificats. Els judicis a què van ser sotmesos els van relegar a una clandestinitat forçada que no es mereixien ni ells ni les seves famílies. Recuperem així la seva memòria i dignifiquem de nou els seus noms per recordar que van ser doblement víctimes de la guerra i de la tirania del silenci que ens ha estat imposat. Aquest és un acte fonamental per garantir el dret a la reparació, primer el dret a la veritat, el dret a la justícia, el dret a la reparació i el dret a que posem totes aquelles condicions de que això no es torni a repetir.